Bon dia. Començarem la sessió sobre un projecte que creiem que és molt interessant i que serà molt útil pels municipis de la província de Barcelona i segurament també per tot Catalunya. M'acompanya en Dani Marco, el director de l'Estratègies Mercat de la Generalitat de Catalunya, que volíem fer conjuntament la introducció d'aquest projecte, que després donarem pas als companys de Reus, que són els experts en aquest projecte i són els que han desenvolupat i d'alguna manera volem portar aquest projecte que ells han desenvolupat a la resta de la regió de Catalunya. Doncs aquest projecte tracta d'una aplicació mòbil d'aparcament. Des de la Diputació de Barcelona vam rebre certes sol·licituds d'alguns ajuntaments interessats en una solució d'aparcament i nosaltres no la veiem com una aplicació no només d'aparcament, sinó veiem una aplicació de ciutat i de regió. De ciutat perquè dona la solució en el municipi, permet que els seus ciutadans puguin utilitzar una aplicació i puguin aparcar i fer servir els aparcaments d'aquella ciutat. Però de regió perquè entenem que amb una única aplicació podrem aparcar en els diferents municipis de la regió de Barcelona. També és una aplicació d'ajuntament i de ciutadà. D'Ajuntament perquè dona una visió de mobilitat de tot el que està succeint a la ciutat. L'Ajuntament disposarà d'una plataforma darrere per veure com s'estan utilitzant els pàrquings del municipi i de Ciutadà, lògicament, perquè serà el ciutadà que utilitzarà aquesta aplicació. Dono pas al Dani Marco per també adreçar-vos unes paraules. Volia dir-vos que és un projecte que va més enllà de la demarcació de Barcelona perquè també estem treballant amb municipis de fora, per exemple, Reus, i per això volíem també treballar amb la Generalitat dintre de les seves estratègies mercat. Gràcies, Gregori. Bon dia a tots i totes. Com comenta Gregori, sóc el director d'Smart Catalonia. És una estratègia que va posar en marxa el govern de la Generalitat el 2014, buscant precisament arribar a projectes com el d'avui, no? Arribar a projectes on el ciutadà sigui la primera prioritat de tots i on facilitem, no?, l'accés a les noves solucions, noves aplicacions que existeixen. En aquest cas parlarem d'una solució d'aparcament, però que el que busca precisament és això. Vivim on vivim i estiguem on estiguem, treballem o anem a comprar o anem a estiuejar, puguem utilitzar una solució compartida. I per altra banda, el mirar de treballar conjuntament entre administracions locals, no?, diferents municipis amb diferents necessitats o diferents projectes, administracions supralocals, no?, a nivell de demarcació o a nivell nacional, treballant plegats per resoldre, no?, aquests reptes que ens porta potser la incorporació de tecnologia. De fet, avui parlem de mobilitat dins d'un dels projectes de Desmarcat, que és el Catalonia Smart Lab. La mobilitat ha sigut aquell dels reptes on hem trobat més necessitats, no? I avui el que tenim són solucions, no? Normalment anem a identificar reptes, anem a identificar problemes i avui anem a proposar solucions. Per mi, res més. Tota la col·laboració que estem tenint amb la Diputació de Barcelona especialment, però també amb la resta de diputacions i amb els municipis catalans està sent molt, molt gran. Convidar-vos a aquells que no heu passat per l'estand de Catalunya, que tenim també projectes on compartim els diferents companys. I res, per part nostra, tota la col·laboració. I esperem que aquest projecte, que avui extenem, no?, des de Reus al conjunt dels municipis de Barcelona, acabem tenint-lo al màxim de municipis de Catalunya. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Dani. Doncs ara donarem pas a Leo Blázquez, que és el cap d'informàtica de Reus Mobilitat i que ens farà una sessió tècnica de com funciona l'aplicació d'aparcament, però que a més té altres funcionalitats, com ell bé ens explicarà. Moltes gràcies. Gràcies, Gregori.
Gràcies a tothom. I... Sentiu bé, sí? Sí? Vale, vale, perfecte. Bueno, doncs això, moltes gràcies a la Diputació de Barcelona per donar-nos l'oportunitat d'explicar-vos una mica la pinzellada d'aquest aplicatiu, que ja està funcionant en alguns llocs i del que us volem fer 5 cèntims de forma ràpida. Anem a explicar el principi. El principi és per què. Per què si vivim en un univers ple d'aplicacions, per què en van fer una més? És a dir, aplicacions per aparcar n'hi ha moltes, és veritat. Aplicacions que tenen de zona blava concretament n'hi ha moltes, cert. I venien visites pràcticament cada setmana. Per què vam decidir fer-ne una nosaltres, desenvolupar-la internament quan n'hi ha tantes al mercat? Perquè hem intentat tornar a definir la roda, inventar-la. No? Doncs per diversos motius, que ara anirem enumerant un a un. El primer, home, perquè l'aplicatiu no volia ser només de zona blava. Com hem dit al principi, volia ser de mobilitat. Certament que la dita catalana que el nom fa la cosa, doncs bé, que ens vam estar poca estona pensant perquè es diu aparcar. Per tant, aquesta la vam trobar ràpid. Però volem que el full de ruta que no sigui quelcom més que només l'aparcament. Per tant, alguna cosa més que la mobilitat al carrer. Teníem un full de ruta més gran. Per tant, volíem tenir capacitat i autonomia per fer-ho. I el cas particular, a Reus Mobilitat, ja teníem una certa trajectòria de desenvolupar aplicatius i posar-hi tecnologia en l'àmbit de la mobilitat. Llavors, disposem un centre de control que està obert les 24 hores, que gestionem aparcament on-street, off-street, aparcament regulat, zona blava, aparcament soterrani, sobre l'empresa municipal de transports, tenim els autobusos equipats amb GPS, vull dir, tenim força tecnologia aplicada al camp de la mobilitat, i la zona blava és la que estava una mica més coixa, en tant en quant és un parquímetre al carrer. Per tant, veníem de fer molta gestió en la mobilitat de la ciutat i volíem una app que estigués al dia. La visió d'un parquímetre la veiem així, en blanc i negre. El parquímetre és essencialment igual que ho era fa 20 anys. Fa exactament el mateix, tires una moneda, treus un paper i aparques. No? Llavors, si havíem de reinventar-lo, el que no volíem era posar un parquímetre dintre d'un mòbil, no? Sinó fer-ho d'alguna manera diferent. Mirar quines són les limitacions que pot tenir un parquímetre i mirar de col·locar-les en una app. Ja no és només un parquímetre virtual, sinó que ha de fer alguna altra cosa. No? Buscàvem superar les limitacions físiques i d'operativa que té un parquímetre. El principal és que has de fer un prepagament, tu has de posar un euro i no saps si estaràs més o menys temps, no torna a canvi, sinó que has d'aparcar pel temps que tu voldries. Es passem d'un entorn de prepagament a un espai on pagues pel temps que realment aparques. Això ja és així amb un aparcament soterrani. Tots entenem que traiem un tiquet i quan te'n vas al caixer i pagues pel temps que estàs. Doncs home, el carrer hauria de ser el mateix. No? Aleshores, posar un parquímetre dintre d'una app i tornar a avançar 30 minuts, 60 minuts és el funcionament d'un parquímetre dins. No buscàvem això. Buscàvem assimilar-nos més a un pàrquing soterrani que tots entenem. M'ho cobres amb la visa i fora. Vale? Per tant, passàvem d'un model on havíem d'anar a fer alguna cosa amb un poste que està al carrer a que aquesta gestió la tenim a la butxaca. Per tant, l'usuari és qui gestiona què pot fer. Paga en temps real, que era un punt important. Vam analitzar moltes aplicacions del mercat, pràcticament totes basades en prepagament. Vam trobar la Parca B de l'Ajuntament de Barcelona, el CM, que ho fa molt bé, i aquesta, que és el mateix model. I van definir un sistema que permet múltiples tarifes, siguin residents o no, el sistema ja ho detecta i t'ho aplica, múltiples zones, múltiples calendaris. Veurem que si una ciutat té component estacional i Cambrils n'és una, doncs es comporta diferent, no té el mateix horari, ni el mateix calendari, ni el mateix preu aparcar el 15 de juliol que fer-ho el 15 de novembre, al mateix carrer, i que això sigui transparent per l'usuari. Bueno, aprofitem les prestacions que té un smartphone i fem-hi altres coses. Home, si ens mirem aquesta foto, una cosa que sí que pot fer bé el telèfon és posicionar-nos, una cosa que fa molt bé. Segurament tots els que estem aquí fem servir moltíssim Google Maps. Ens hi porta molt bé. Doncs, home, si el telèfon ja sap on soc, doncs que em digui el carrer, que em digui la tarifa i que apliqui la que em toca. I si el meu cotxe és resident, que m'hi apliqui la de resident. Això ho pot fer el telèfon sense que jo hagi de fer res. I seguint mirant-nos aquest mapa vam dir, home, si volem fer una evolució d'això, la limitació del telèfon no és pas moure'n d'un municipi cap a un altre municipi. Aquí entra el concepte de regió. Si el telèfon s'està movent amb mi, doncs si vaig a una altra població, tindria sentit que el telèfon sàpiga on estic i m'apliqui la tarifa d'aquesta altra ciutat i faci el cobrament. I així ho vam fer. Vam començar amb Reus i Cambrils, que ja, si es suposa que si és més d'una ciutat ja estaríem parlant d'una regió i saltem cap a una altra regió. Avui és una posada en escena del que veritablement serà una regió com l'entén Barcelona. I que l'aplicació sigui més intel·ligent. Si som a Barcelona, que ens calculi el preu l'estada aquí. Vale? Doncs així vam començar. Inicialment, sense la recarga, només per aparcar i prou. Tota la gestió es fa des de la telefonia. Si sentem en zona blava, com hem dit, arribar, aparcar i llestos. Vale? Aquí veieu un exemple. Et posiciona, tries el vehicle,
tries el carrer, en cas de ser una cruïlla, per geoposició, estan endreçades a aquesta més a prop, cadascuna de les, dels carrers que tu tries tindrà associada una tarifa i un temps màxim, això en funció de la política de mobilitat de cada ciutat. A la pantalla al mig veieu consums, tot un detall, un escandall, i pots sol·licitar que t'arribi una factura, bé de forma automàtica o bé quan la sol·licites tu, i a la dreta del tot un llistat d'aparcaments. Dades que s'agafen d'un entorn obert com és Sentilo, s'actualitzen cada minut, d'aquells municipis que tinguin informació pública, sortirà quines són les places lliures i com anar-hi. De la mateixa manera, quan una estada està iniciada, guardem la geoposició d'aquest espai per poder indicar-li al telèfon, si vols, que t'hi faci tornar. L'evolució en aquests dos anys, fem una gràfica molt ràpida, veieu de color blau cap al mar és Cambrils i l'altre és Reus. Durant els dos anys són el número d'usos setmanals d'usuaris diferents que tenim. Podeu comprovar en aquestes corbes la de l'estiu de l'any passat i la de l'estiu d'enguany. L'evolució és positiva, ascendent i contínua. Està clar que les ciutats que són estacionals tenen un pic d'utilització a l'estiu que després disminueix. I Reus, que és l'altra part, segueix creixent. Per l'utilització de l'aplicatiu en un municipi, en un altre o en els dos, també hem vist que de fa dos anys un 30% dels usuaris anaven a les dues ciutats i això ja és un 36%. Per això hem posat el Better Together. I quan la gent s'acostuma a tenir l'aplicatiu, sembla natural que el mateix aplicatiu puguis aparcar més d'un lloc. Has d'esperar que amb la incorporació de nous municipis això encara s'acceleri. Sobre el percentatge de penetració, que és encara baix, perquè anem a poc pujant, s'ha doblat la punta de mai. I curiosament hem captat usuaris de l'efectiu més que de la targeta. Doncs pensàvem inicialment que gent que ja està acostumada a pagar amb un diner de plàstic li seria més fàcil fer un salt cap a l'APP. I pel que diuen els números, això ha passat a l'efectiu. És a dir, que és gent que potser pensa que posar la moneda és més incòmode i que ho fa amb una APP i treballa millor. També us avanço que podria arribar a pensar que pagar per temps real és pagar menys temps i no, és pagar perquè realment estàs. Següent punt del full de ruta. Com us deia al principi, l'aplicació no només ha de ser de mobilitat, no només ha de ser per aparcar, ha de fer més coses. Des de ja fa 3 anys, des de Reus hem potenciat de forma molt intensa l'ús del vehicle elèctric, amb una xarxa de punts de recàrrega força important, desplegada per tots els aparcaments, amb una subvenció a través de l'ICAEN que ens permet disposar de dos punts de càrrega ràpida i amb capacitat de poder carregar qualsevol dels punts. Més de 25 punts oferim a temps real. Aquesta informació també està publicada a Sentilo, per tant també és disponible per la gent, també està al portal de dades obertes de l'Ajuntament de Reus i enteníem que és l'ús normal que li tocava com a evolució a l'aplicatiu. De forma que puguis anar a carregar aquí, aparcar el teu cotxe, llegir un codi en aquest punt i carregar. Doncs en la mateixa operació, si els teus vehicles estan marcats com a elèctrics, apareix aquest botó. Si no en tens, apareix un únic botó, és automàtic. Quan vols iniciar una recarga, llegeix el codi QR d'aquell punt de recarga i se t'associa l'endoll i si té associada una tarifa de zona blava, doncs la tarifa que toca. Per tant, amb una única operació tens dues coses, un tiquet d'aparcament i un punt de recarga. Vale? Això també serveix perquè l'usuari pugui veure el nivell de càrrega que té, que pugui rebre un missatge quan el seu cotxe ja està carregat al 100%. Recordem que estem fomentant l'ús del vehicle elèctric i estem regalant la recarga. Hauríem de ser tots conscients que quan el teu cotxe està carregat hauries de cedir-li l'espai perquè vingui una altra persona i pugui carregar el seu cotxe. Tant la manera més pràctica de saber-ho és que t'arriba un missatge al teu telèfon, el teu cotxe ja està carregat, sisplau, allibera l'espai. Vale? Això ja està operatiu des de l'estiu, tant a Reus com a Cambrils. Està muntat sobre un servidor que també s'ha desenvolupat internament amb tecnologia oberta, que és l'OCPP Server, que és el protocol que parlen tots els fabricants de punts de recàrrega. Hem incorporat un codi QR a cada endoll. Aquestes dades s'envien a Sentilo i en paral·lel, que hem fet és, també els nostres punts de recàrrega són compatibles amb l'Aliança de Municipis per a la Interoperabilitat que l'Institut Català d'Energia ha desplegat durant els darrers mesos. És a dir, que tots els municipis que s'incorporen tindran aquesta capacitat de fer-ho. Vale? Tercera pota. El pàrquing soterrani. També té sentit, des del punt de vista de mobilitat, que si amb una APP pots aparcar a més d'una ciutat, si tens un vehicle elèctric i el pots carregar, el segon punt és, bueno, si en lloc d'aparcar al carrer, aparco sota, també m'hauria de funcionar. Doncs, com que tots els aparcaments disposen, pràcticament tots, de lectura de matrícula, en el cas dels aparcaments de Reus, així és, doncs home, si per treure un tiquet de zona blava poses la matrícula, si sóc capaç de llegir-la, quan vas al pàrquing, també has de poder entrar. I ho estem provant. Això ja està en fase de proves a Reus i està operatiu. Perquè si implementes amb el cotxe, el que més s'assimilaria al teletac.
no cal agafar tiquet ni a l'entrada ni a la sortida. Ja tens la llista de vehicles, tenim les dades del cobrament, que, no? Vivim d'això, doncs al sortir se't cobra i punt. Vale? Aquesta part ja està, la integració òbviament és una mica més complexa que en el cas de la zona blava, però hi ha una integració cap a les barreres que s'ha d'establir, però insisteixo, a Reus està funcionant i funciona molt bé. Què volem fer a futur amb aquesta aplicació? Cap a on ha de créixer la incorporació dels nous municipis i nous companys de viatge? Doncs home, s'entén que el transport públic és un element important en la mobilitat. Poder deixar el teu vehicle aparcat en un lloc, que se'n diu Park and Ride, i poder bellugar-te cap al transport urbà, té sentit. Com més gran sigui la ciutat, i si anem cap a Barcelona d'aquesta ràdio, podries deixar el cotxe en un costat i pujar el tren, o pujar l'autobús, o pujar el metro. Hem d'intentar que si has deixat el cotxe en una àrea destinada a això, tinguis un cert benefici quan utilitzes el transport urbà. Per tant, hem d'acabar entenent aquests aplicatius, i això és bàsicament només a nivell de software. I l'altre punt important, pensar més en l'aparcament soterrani o en el vehicle elèctric. Els cotxes, sí o sí, el futur serà elèctric, això ho sabem, i serà connectat segur. Aquella interacció que avui per avui tenim amb el telèfon a la mà, l'acabem tenint a la pantalla del cotxe, perquè serà una extensió que no estem conduint. Per tant, informar de les places lliures avui amb un telèfon mòbil està bé, però és a l'avenç del que demà o passat demà serà la informació al cotxe. Que el cotxe tindrà capacitat de saber si hi ha un punt de recàrrega disponible que estigui lliure en un aparcament, per tant, que t'hi porti. El cotxe ha de saber quina bateria té i que pot anar un cotxe a un aparcament on pugui endollar-se i carregar. L'evolució que estem fent va en aquesta línia. I no tens més a dir-vos. Moltes gràcies i fins aviat. Moltes gràcies. Bé, si teniu alguna qüestió sobre aquest projecte, tant a nivell tècnic o com estem treballant amb la Generalitat, amb Reus, estem ara realitzant un conveni, està a punt de signar-se, hi ha hagut alguns entrebancs per temes diversos, però finalment sembla que es tancarà i d'aquí a poc ja podrem començar a desplegar aquesta solució a la demarcació de Barcelona. Alguna pregunta? Què passa si jo arribo a la zona blava, aparco el cotxe, el dono d'alta a l'aplicació, me'n vaig a fer no sé què, però com que som un desastre, torno el cotxe i marxo i no tanco la... T'oblides? Sí. Sí. Això està, per un moment... Per exemple, això. Habitualment la zona blava a cada carrer té un temps màxim d'estada. Que la zona blava ha de ser un instrument per garantir la mobilitat a la ciutat, és a dir, la rotació, principalment en un entorn comercial. Doncs si fos en aquesta àrea tindries 90 minuts. Què passa si te n'oblides? Els 90 minuts, clinc, missatge, se t'ha acabat el tiquet, ja no tens tiquet. Una de les coses que he oblidat de dir-vos, perquè és important, és quan s'acaba el tiquet te l'acabarem cobrant. No? Doncs si tornàvem a aquest espai i veníem cap aquí, qui cobrarà això? Doncs cada municipi. Si el model, que també ens agradava respecte als que havíem vist, és que tal com està dissenyat això, si estàs en un poble, l'ingrés va directament a aquell poble, que sembla que tingui sentit, però doncs no és molt habitual. Habitualment és algú que ho cobra tot i acaba traslladant els diners després. El sistema, si ja sap que estàs a una població a Barcelona, els ingressos anirien directament allà. I llavors això es gestiona com a pagament des del mòbil? El pagament està tokenitzat, és a dir, quan et dones d'alta l'usuari, introduixes les dades de la teva targeta de crèdit, el banc ens envia un token i aquest és el que es fa servir pels cobraments continus. Ho dic perquè si jo cancel·lo la meva targeta de crèdit, el no pagament es farà al final. És a dir, jo hauré estat a la zona blava i després no pago. S'assumeix el crèdit, correcte. Sí, sí. Això en el cas d'un abonament d'un parc subterrani ja és així. En el món del tíquet convencional vas al caixer i si no pagues no pots sortir. Però si tens un abonament, o si ets un associat, o vas al gimnàs i estarà apuntat i no pagues, durant uns dies pots gaudir d'aquest crèdit fins que te giren el rebut al banc i retornen pagat. Aquí passaria el mateix. Mm. És que pel valor d'una estada de zona blava, estem parlant de 2-3 euros, és assumible. Vale, vale. Llavors, a l'aplicació dius que selecciones el carrer. Ell proposa una llista de carrers en funció d'on estàs ubicat. Mm. Si només n'hi ha un, està. Però si estàs en una cruïlla, podria haver-ne fins a 4. Sí. I si el carrer té diferents tarifes a banda i banda de la cruïlla? Aleshores hauries d'estar... No? Depèn de la cobertura GPS d'aquell moment. Doncs sortirien dos carrers. No? Carrer Sant Joan, zona 1, carrer Sant Joan, zona 2. Vale, vale. Que diu blava i taronja.
I llavors dius que el pàrquing pots funcionar només llegint la matrícula. Això interactua amb l'aplicació del mòbil? També. Reps un missatge push a l'entrada i a la sortida. Vale, per tant, les habilitats del mòbil i el pagament es fa des del mòbil. Correcte. Vale. El que li has de dir és que el teu vehicle vols que funcioni dins de l'aparcament. A diferència del món de zona blava, on ell i jo podíem compartir un cotxe, i el tiquet el treu ell o el trec jo, perquè és l'usuari qui inicia i apara l'acció, si és una màquina que està llegint la matrícula, necessitem saber si li cobrarà el Gregori o a mi. Llavors, un dels dos ha de pagar la juerga. No? Alguna pregunta més? Sí? Hola, gràcies. Algunes preguntes. Aquest planell que li estaves ensenyant, aquesta pantalla que li estaves ensenyant al company que et preguntava, no he entès, són places, sí, et diu, carrilet, 245 places, són places que estan en superfície, en carrer, o són pàrquing, el pàrquing que està al carrilet, que té 245 places? En aquesta pantalla surten dels dos. Aquesta és l'única que està al carrer, que és una àrea d'aparcament. La resta són aparcaments soterranis. Aquesta àrea està sensoritzada. Val, o sigui que el que t'està dient és on tens pàrquings subterranis, no que en aquell carrer pots aparcar davant del número 22. No. D'acord. Aquestes són les places lliures d'un aparcament perquè hi puguis anar. No són aparcaments subterranis sempre, això. Correcte. D'acord. Llavors, ja que estem en aparcaments subterranis i relacionat amb el que, hola, amb el que preguntava ell, aquesta aplicació t'estalvia el tiquet que te'l deixes, que poses les monedes, tu vas amb el teu mòbil i se t'obre la barrera per sortir? Sí, no has de fer res. No has de fer res. Val. I una altra cosa que fa moltes persones que estan en pàrquings subterranis, sobretot molt grans, tipus aeroports, priques, aeroskis, és que les persones surten i fan una foto amb el seu mòbil d'allà on estàs, la columna C204 de color carbassa. Aquesta aplicació t'ho estalvia d'alguna manera, això? Ho podria fer. El problema de la ubicació en aparcaments soterranis és la cobertura. Entonces, si per GPS a sota i si tens diverses plantes, sobretot si són cap a baix, és més difícil. Sí que geolocalitza l'aparcament en zona blava al carrer. Té dificultats de cobertura, però són pròpies de l'edifici. Podríem associar-ho amb una foto. Ara mateix només geolocalitza. Si està en un pàrquing soterrani, pues no és del tot fiable, està clar. Gràcies. Alguna pregunta més? Alguna qüestió sobre el projecte? Doncs donaríem finalitzada aquesta sessió i seguirem a les 4, em sembla. Haig de mirar el programa. A les 4, no? Perfecte. Doncs ens veiem aquí a les 4.